Sota aquest taló publicitari que té més de 80 anys, que s'ha trobat a la Cate i que es vol restaurar, s'ha presentat la nova programació del Teatre Municipal al Jardí pels darrers 4 mesos de l'any. Hi haurà obres com La maternitat d'Elna, Un Déu salvatge, No som res o La doble vida d'en John. Què seria una temporada sense el Joan Pere? Com podem fer-ho sense el Joan Pere? És evident que és un actor que té molta públic que hi volen veure sempre i llavors aquesta vegada li tenim amb La doble vida d'en John. I després nosaltres també hem volgut ser una mica polifacètic amb la programació i llavors també tenim en dansa una companyia també de primera línia que és la companyia de David Campos. Entre les propostes musicals més pop-rock hi destaquen Antonio Orozco, el musical Nino Bravo i la Queen Symphonic Rhapsody. I llavors després també tenim un altre que crec que és una bomba, que serà realment una producció molt potent, molt fort, que és el Queen Symphonic Rhapsody, que està organitzat per la cadena 100, però a més compta amb gent de primer nivell, no solament europeu, sinó mundial. I estem molt contents de que hem pogut programar-lo per tenir-lo aquí en el Teatre Jardí. En total s'han programat 21 espectacles on també hi ha sarsuela, dansa, música clàssica i espectacles infantils. Una bona programació d'un total de 21 espectacles per aquests 4 mesos amb un cost molt raonable. Estem parlant de que el caixet ha tingut un total de 42.000 euros, més els 4.000 euros per a les azafates, les hostesses, i 16.000 per al que són els tècnics, que ens dà un total de 62.000 euros, que és el que realment hauria de ser més o menys un preu per aquests 4 mesos. Per comparar una mica, en el primer semestre, que, cuidado, són 2 mesos més llarg que aquesta, però en el primer semestre n'hi havia 31 espectacles, però el cost total va ser de 236.000 euros. Les entrades anticipades es poden comprar al Servicaixa de la Caixa o a les taquilles del teatre els dijous de 6 a 8 del vespre.